una reconciliació dolorosa. Em diràs la veritat, Tom Sawyer? Li asseguro que no sé qui ha atacat el meu llibre de text, senyor Dobbins. Doncs seguim. Ui, li juro que jo no l'he atacat. Ui, ui, ai! No menteixo, senyor Dobbins. Ai! Ai! Jo no he sigut. Jo no he sigut. Becky, ja estàs desperta? Apa, aixeca't. Cada dia et tornes més mandrosa. Què et passa, nena? Però que no em sents. T'estic parlant. Marona, oi que sempre és molt difícil demanar perdó? Sí, però s'ha de fer. Mamà, t'adeu. Fins després, sí. Tom! Tom! Ja n'hi ha prou de dormir. Sempre se t'ha de cridar una pila de vegades. Tom! Ai! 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 Què et passa, fill? No em passa res, tia, que m'has espantat una mica i... Però si no t'he tocat, no entenc per què et queixes tant. Mira que n'ets d'exagerat, noi. Adéu, mare. Saps què, Cèsar? He decidit fer les paus amb en Tom avui mateix. Si tot surt bé, el convidaré a berenar aquesta tarda a casa. I m'agradaria que tu també fossis sempre un bon amic seu. Què et passa? No l'estimes? Oh, ets molt desobedient. Espera'm, Tom! Encara et fa mal? I tant, és que ahir em van tostar 2 vegades. Pobrissó. I no tenia la culpa. Et juro que si sé qui em va atacar el llibre, se les carregarà. Així doncs, és cert que no el vas tacar tu? És clar que no, Ami. Estic convençut que ho va fer algú que em té tírria. Ja saps que ara sóc el noi més popular del poble i n'hi ha molts que em tenen enveja. Ai, ai, ai. Sí, crec que tens raó. Em sap greu. Vols que jo t'ajudi, Tom? No t'amoïnis, anant al meu pas arribaràs tard i també et castigaran a tu. No m'importa. Gràcies. Ai. Ai, ai, ai. Hola, Becky, bon dia. Charlie, saps que vaig veure com ho feies? A què et refereixes? El que vas fer ahir a classe a l'hora del pati. Vas tacar amb tinta el llibre d'en Tom, ho vaig veure. Becky! I avui ho explicarem tots els ets i uts. Mira, fins ahir estava molt enfadada amb en Tom, però ja no ho estic i li explicaré tot. I tant, pobre Tom, amb les garrotades que ha rebut per culpa teva. No, per favor, Becky, no li diguis res, em pagarà. T'acabo de dir que penso explicar-li tot i no hi ha res que em faci canviar. Crec que la meva obligació és dir tota la veritat. Per favor, no ho facis. I a sobre ets un covard. No ho faré mai més. Me'n vaig, que comença la classe. Així que ja estàs avisat. Espera, Becky. Què fas, Charlie? Deixa'm anar. De debò li diràs que ho vaig fer jo? Sí. I només li diràs a en Tom? Només. I el professor? Això és cosa d'en Tom, que faci el que vulgui. I a ningú més? Per què? Jo li penso dir a en Tom, la resta tant me fa. Oh. Ai, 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 ai.
Gràcies, Ami. Encara et fa tan mal? Ves quina pregunta. Saps quants me'n va donar ahir? 50, saps? 50. L'os padrer. Sí, sense tenir-ne la culpa. Això sí que es vagi preparant qui va atacar el llibre, perquè quan l'enganxi li fotreu una que... Faràs ben fet, noi. Has tocat el del Tom. Perquè n'aprengui. Si fos en Tom, jo tampoc no el perdonaria. El que ho va fer és un covard. Sí, senyor, té tota la raó. I un envejós, això és. Em té enveja perquè sóc un heroi. Si vol ser-ne ell, que s'ho guanyi a pols. Vejam si pot. Bon dia, senyor Dobbins. Bon dia. Vegem, nois, avui començarem per les matemàtiques. Tom, has fet els deures que et vaig posar ahir? Com? Ai, Et pregunto si has fet els deures. me n'havia oblidat. Dius que t'has oblidat de fer els deures? No, del que m'he oblidat és que vostè m'hagués posat deures, senyor. Thomas Sawyer, aixeca't de pressa. Sí. Ai! T'he manat que t'aixequis. Sí. Posa't allà dret, vinga. Sí, senyor. Ai. Ai. Sempre has de ser tu qui em posa de mal humor. Obriu els vostres llibres per la pàgina 14. Estudieu tota la lliçó 10. Després us la preguntaré tots, un a un. Tom, torna al teu lloc i procura fer bondat. Sí, senyor. I et recomano que facis els deures. Sí, senyor. Tom, Eh? he de dir-te una cosa urgentment. Ara mateix? No, al pati. D'acord. Saps quin llibre llegeix el senyor Dobbins? Però sempre llegeix el mateix. Voldria saber quin és, a tu no t'agradaria? No ho sé. Haig de fer el que sigui per mirar de saber-ho. Voleu fer-me el favor de no parlar a classe? Bé, què em volies dir? Mira que estàs misteriós, eh? Espera, anem una mica més enllà. No vols que et senti ningú? Exacte. Tom, I ara? Però què et passa, Charlie? t'estic demanant perdó. Per favor, digue'm que em perdones. He de confessar-te que sóc un covard. Vinga, parla clar, però què et passa? Que ahir em va caure tota la tinta que tenia damunt el teu llibre i es va atacar. Ah, com que vas ser tu, ma casondena? Ja t'he dit que no ho vaig fer expressament. Va ser sense voler, em perdones? Així, sense voler? T'ho juro, Tom, creu-me. Ho tens present que em van donar moltes garrotades? Ho sento de debò, ho sento molt. Quan vaig veure que et pegarien volia dir que era culpa meva, però no vaig tenir valor per fer-ho. Sóc un covard. Però ja sabies que era la segona vegada que em pagaven ahir. Per això em va fer tan mal. Perdona, tenia molta por que em paguessi. Jo no sóc tan valent com tu. Doncs mira, et vas portar com una nena. He d'aguantar tot el que em diguis i et juro que em fa pànic que em peguin. Mira, era a punt de dir-li al professor que havia estat jo qui havia atacat el llibre, però no em van sortir les paraules, t'ho juro. Me caso un... Ets un covard, un porc, Charlie. És que sou una colla de caguetes. Ben, Ben! Saps on s'ha ficat en Tom? Abans l'he vist amb en Charlie, anàvem parlant tots dos cap allà baix. Anava amb en Charlie. Gràcies, Ben. Va,
Pega'm si vols, així et desfogaràs. T'has guanyat una pallissa, covard. Em van castigar per culpa teva, sense haver fet res. Ja ho sé, revenja't si vols, però no li diguis a ningú, ni al senyor Dobbins, per favor. Pega'm amb força, amb tota la ràbia. Ah, no em vols pagar perquè estic agenollat? Va, fes-ho. Te'n fotré una... Gallineta. Però que no em pegues. No val la pena. Però m'has de prometre que no tornaràs a fer-ne una altra. T'ho juro, Tom, mai més. I vull que sàpigues que ets un noi extraordinari. Va. Fins després, Charlie. Sí que és fàcil enredar un ingenu com aquest. Deu ser un llibre de medicina. Crec que el senyor Dobbins fa temps que estudia per ser metge. Ja l'agafo jo. Becky. Ha sigut per culpa teva. Com és que has mirat per sobre meu? Jo només volia saber què feies. Ho sento molt. No tens aturador, sempre ho esguerres tot. Però si jo només volia... No et fa vergonya? Ets un mal educat, això és el que ets. Però per què? Li diràs al senyor Dobbins que he sigut jo qui li ha trencat el llibre? No sé què fer. No tinguis por, no li diré a ningú. Sí, em fa por. A mi mai m'ha pagat ningú, t'ho asseguro. Tinc molta por. No et preocupis, el professor no sabrà qui ho ha fet. Ja veuràs que sí, sempre ho sap tot. Ets molt dolent, Tom. Si no m'haguessis espantat tant abans, no hauria passat res d'això. Ets dolent, molt dolent. No, escolta, jo... No sé per què m'ha dit totes aquestes coses tan desagradables, la Becky. Ui! Ja ets un pesat, saps? Ja. Ja ho sé. Per què no se m'havia acudit abans? Amagaré la clau dins del calaix i així el senyor Dobbins no el podrà obrir durant un temps. I la Becky s'estalviarà el càstig. Tom?
Digui'm, senyor. Quan comença la classe no vull que t'estiguis per aquí. Vés-te'n al teu lloc immediatament. Sí, sí. Hem quedat que ara us preguntaria la lliçó. En primer lloc, canvieu les vostres llibretes de deures amb el company del costat. Després els corregirem tots. Sí. Ja us els heu canviat? Bé, comencem les preguntes. A veure, 27 per 12. Charlie Donahue. 324. Exacte, molt bé. La següent, 32 per 24. Grace? Sí, són 768. Molt bé. La següent, 38 per 19. Ben, Rogers? Sí, sí. Doncs... Què et passa, Ben? Quan fan 38 per 19? Doncs... 722. 722, molt bé. A veure, la següent. Jo em pensava que ja no descobriria el que havia passat amb el llibre, però en aquell moment... La següent multiplicació, 51 per 33. A veure, tu, Becky Thatcher. Oh, sí? Eh? Però què et passa, Becky Thatcher? Jo... Què passa? Per què no contestes? 160. 160, la multiplicació de 51 per 33, Becky Thatcher? Sí, perdoni'm, professor. M'he equivocat. Són... 1.600... 1.680... No pots dir més fort? A veure, la següent és... Què és això? Què és? Qui de vosaltres ha obert aquest calaix? Digueu-m'ho, qui ha estripat aquest full del meu llibre? Algú ha obert el calaix, ha agafat el meu llibre i ha estripat un full. Qui ha sigut? Benjamin Rogers, ho has fet tu? Jo no he sigut. Joe Harper, has sigut tu? Jo tampoc no ho he fet. De veritat? Li juro. Amy Lawrence, No, senyor. Grace Miller. Jo no he fet res, senyor. I saps qui ho ha pogut fer? No ho sé, senyor. Becky Thatcher. Vinga, mira'm fixament als ulls. L'has estripat tu, eh? Vejam, Becky Thatcher, et repeteixo que aixequis el cap i que em miris. Eh? Això, molt bé. Bé, què et passa? Sembla que tremolis. Estàs malalta o només espantada? No, senyor. Ah, no? I per què tremoles tant? No ho sé, senyor. No sé què em passa. Jo sí. Has sigut tu qui has tripat el full, confessa! No. Mira'm una altra vegada. I contesta'm amb franquesa. Has sigut tu qui m'ha trencat el llibre? Què dius? No et sento. Alça la veu. Senyor Dobbins, ho he fet jo. Què? He sigut jo qui ha estripat el full del llibre, professor. No m'enganyes? De debò que ho has fet tu? Sí, senyor, li he trencat el llibre. És clar que va ser un accident, ho he fet sense voler. Vine aquí immediatament. Sí, senyor. Mai no et podré perdonar que m'hagis trencat un llibre tan important. T'arrencaré la pell! Ai! Ai!
Caram. Tom! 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 Oh! M'esperaves, Becky? És clar que sí. Si t'hagués castigat a quedar-te fins demà a la nit, també t'hauria esperat. Ah, vols que fem les paus? Me'n moro de ganes, perquè ha sigut molt bon mi, massa i tot. Oh, de debò que penses això? I tant, una altra vegada t'has portat com un heroi de veritat. Ja sóc aquí, Cèsar. Mira, veus? He convidat en Tom a berenar com t'havia promès aquest matí. Li havies promès aquest matí? Sí, sí, volia que féssim les paus passés el que passés. I li he dit al Cèsar. Jo no en sabia res. Espera'm un moment. Li diré a la mare que ja som aquí, que volem berenar. Mentrestant, juga amb el Cèsar. Oh! No em deixis sola amb aquesta fera! Cèsar, t'has de ficar a la closca que la Becky i jo som bons amics, de debò, home. Així que nosaltres també podem ser amics, eh? T'ho demano, per favor, siguem bons amics, Quisso. Però digue'm, per què no t'agrado, si es pot saber? Apa, va, digues per què. Auxili! Vine cap aquí de seguida, el Cèsar em mossega precisament on sempre m'apallissa. No! A l'endemà va passar allò de les granotes. Ves per on, en Charlie. Li perdono allò del llibre i en comptes d'agrair-m'ho va i me'n fa un altre. Però aquesta vegada va rebre de valent, no us penséssiu. Encara que això ja us ho explicaré al següent episodi.